Des de la Diputació de Barcelona venim a presentar un projecte del qual ens sentim molt orgullosos, que és el Servei Local de Teleassistència. Jo sóc la Patxi Ribas i vinc en representació del Servei de Teleassistència i m'acompanya el Raül Gutiérrez, que és el responsable del servei de l'empresa prestadora que tenim actualment a la Diputació i a l'àrea de benestar social. Perquè el Servei Local de Teleassistència és un projecte smart, nosaltres ho definim com un projecte smart, social, de caràcter social, primer perquè té un alt valor tecnològic, té un alt component de cooperació, tant amb els municipis i amb una col·laboració público-privada que fem amb Tunstall Televida, que és l'empresa que ens acompanya i l'actual prestadora. Per tant, tenim una relació d'interdependència, que abans l'he escoltat, que m'ha agradat molt la paraula, i és perquè tots ens depenem uns dels altres. Vull dir, tenim les nostres tasques, però alhora ens hem de comunicar entre nosaltres i amb un alt valor tecnològic, que ara veurem. El Servei Local de Teleassistència és un servei de caràcter preventiu, fonamentalment. Nosaltres diem sempre que és un servei de caràcter proactiu, més que reactiu, encara que és un servei que està enfocat a atendre les emergències de la gent quan tenen un problema, una situació de crisi, una caiguda. Ens agrada dir que és preventiu, perquè sempre estem atents a el que succeeix a les persones i a les seves llars. Per tant, aporta molta seguretat tant als usuaris com a les famílies. Un clar component de proximitat, perquè no només utilitzem la tecnologia per allunyar-nos de forma personal, sinó que també ens apropem a les persones, veuen cares, fem visites. Vull dir que és un gran servei, diguéssim, que té un component tecnològic, però també combinat amb un alt component presencial i que funciona les 24 hores, evidentment, els 365 dies a l'any. El marc legal d'aquest servei, d'una banda, està recollit a la Llei Catalana de Serveis Socials i d'altra banda, és un servei obligatori que està garantit per la Llei de Serveis Socials i obligatori d'obligada prestació pels municipis majors de 20.000 habitants i pels quals són menors. El presten els concerts comarcals, però en el nostre cas fa paraigües la Diputació de Barcelona en tots els casos, pràcticament, en el qual nosaltres fem de paraigües i es presta per tots els municipis. Com és la nostra estructura? Com ens organitzem entre nosaltres? Aquesta interdependència de la que jo parlava abans. Nosaltres tenim una aliança de cooperació público-privada en el qual col·laborem principalment tres agents. Després veurem que som una multitud d'agents, molt més de les que surten aquí, però principalment som nosaltres. Nosaltres, com a Diputació de Barcelona, establim les bases del model que volem de prestació de servei, fem, diguéssim, la part legal i tot el que seria la part d'adjudicació del servei, fem una part de finançament del mateix, de control de la qualitat, de seguiment de la part més macro i una part innovadora. Les 310 municipis que participen són els responsables titulars del servei. Vull dir, amb això el que vull dir és que són els que prescriuen directament i els que decideixen qui forma part d'aquest servei a nivell ciutadania, els quals s'apropen directament als ciutadans. També responsables del seguiment i financien l'altra part del servei. Per tant, és un servei cofinanciat entre els 310 municipis de la demarcació de Barcelona, i menys la ciutat de Barcelona i la Diputació de Barcelona. I d'altra banda estaria el prestador, l'empresa prestadora que nosaltres contractem a través d'una licitació oberta, que seria Tunstall Televida, que ve el Raül a acompanyar-me avui, i per tant ells es responsabilitzen de tota la part tecnològica més del hardware i software, d'aquesta forma, de tot el personal, diguéssim, que fa falta per posar en marxa un servei d'aquestes característiques, d'una envergadura com la que ara veurem, responsables del centre d'atenció que atén les trucades, de totes les visites domiciliàries, de qualitat, evidentment d'una part innovadora que és clara i òbvia perquè són els que ens aporten tota la tecnologia,
del seguiment i de tota la provisió dels sistemes d'informació. Quins són els elements claus que ens fan? Nosaltres sempre diem que tenim un model únic, perquè quan anem per altres llocs ens adonem que tenim un model diferenciat. D'una banda, bueno, tenim una part que sí que ens fa comunes a tots els serveis de teleassistència, que és la part de protecció i suport que fem a totes les persones que conformen el servei. D'altra banda, això sí que és part del nostre servei, una part preventiva i proactiva que ja he explicat abans. D'altra banda, la proximitat a la qual em referia, que és la part més presencial que nosaltres aportem a través de les visites tant de les unitats mòbils com de les treballadores socials o psicòlogues que van a domicili de les persones, és un servei de teleassistència avançada que no només es centra en el botó que tothom està acostumat a pulsar quan té una emergència, sinó que té altres dispositius que estan aquí a tota la taula, després Raül els presentarà, i són dispositius de seguretat, teleassistència mòbil, dispositius adaptats que conformen i donen un valor afegit de més seguretat a la persona. Després, unes aliances que tenim en tots els municipis, que per tant tenim aquesta relació diari tant entre l'empresa, nosaltres i els ens locals, contínua, i entre nosaltres, i amb la resta d'institucions que també col·laboren amb nosaltres, principalment totes aquelles relacionades amb l'atenció a emergències, com Mossos d'Esquadra, Bombers, Protecció Civil, etc., i Servei d'Emergències Mèdiques, lògicament, i una aliança público-privada molt potent que ens fa que anem creixent junts. Bé, com veieu, no estem estancats, és un servei dinàmic que per tant s'aposta molt des de la Diputació de Barcelona i que hem arribat des de l'any 2005, que teníem 3.800 usuaris i actualment estem als 72.000 usuaris en 10 anys aproximadament, 11, i han passat pel servei unes 140.000 persones. Està implementat en la totalitat de municipis de la demarcació de Barcelona, vull dir, tots els municipis tenen el servei i tots els municipis tenen usuaris. Més del 10% de majors de 65 anys tenen el servei de teleassistència i el 26% de majors de 80 també tenen servei. Per tant, és una cobertura que és una de les més altes d'Espanya dels serveis. El 20% dels usuaris estan reconeguts com a dependents per la llei de la dependència, encara que és un servei que la majoria de les persones no són dependents, vull dir, tenen una autonomia relativa i per tant tenen força autonomia per fer les seves activitats de la vida quotidiana. Potser necessiten suports que es connectin precisament amb el món, amb la societat, amb el carrer, i que els facin sentir més segurs i que puguin seguir vivint sols al seu domicili i amb una altíssima satisfacció, com podeu veure, tant d'usuaris com a famílies. Aquesta seria la fotografia d'un perfil de teleassistència que seria fonamentalment un servei femení, del qual formen part 75% són dones. L'edat, majors de 75, diríem, perquè com veureu la majoria de les persones tenen més de 75 anys, i viuen soles aproximadament més de la meitat i amb una altra persona el 36. Però viure amb una altra persona no vol dir que aquesta... Potser en molts casos aquesta persona té les mateixes característiques que la persona usuària. Pot ser la seva parella i les característiques són iguals d'edat, de condicions d'autonomia, de seguretat i per tant són persones que necessiten una tipologia de suport. Ara, per explicar el model de servei, que jo he explicat uns tres bàsics, ens acompanyarà el Raül i jo després reprendré amb una part de més de tancament. Per tant, us deixo amb el Raül, que explica tota la part de tecnologia. Raül. Gràcies. Bona tarda, sóc el Raül, com deia l'Apachi, sóc el responsable del servei. Estic al capdavant de les 265 persones professionals que treballem en aquest servei. M'agrada començar a definir una mica quin és l'objectiu, la finalitat de la teleassistència. És un servei que s'emmarca dins les polítiques de benestar social, com sabem, i que la seva finalitat és contribuir a que les persones, especialment persones grans i persones amb discapacitat, puguin romandre als seus domicilis, si això ho desitgen, per fer realitat el seu projecte vital. Evitem així
doncs, que les persones hagin d'anar a residències, a pisos tutelats, a viure amb els fills que no ho desitgen i que comptin amb l'ajuda d'una tecnologia que veurem ara i uns professionals que l'ajuden a realitzar les seves tasques de la vida diària i atendre's en cas d'emergència. També m'agrada definir la teleassistència com un servei que té dos components, el servei tecnològic i el servei humà. Quan els humans, principalment, òbviament, les 72.000 persones que tenim actualment a tota la província i que està previst que siguin 100.000 d'aquí 4 anys. En segon lloc, també component humà, els professionals als que feia referència, que posteriorment us explicaré quines funcions realitzen i com s'estructuren, i, per altra banda, el component tecnològic. No? Com funciona la teleassistència? La part més bàsica funciona a través d'aquest terminal. No? Aquest terminal que qualsevol usuari de teleassistència té al seu domicili, habitualment al menjador o a la seva habitació, que va connectat per una banda a la xarxa elèctrica i per altra banda també a la línia telefònica. Té autonomia de bateria, en el cas que marxi la llum doncs podria funcionar durant unes quantes hores. I llavors l'altre component tecnològic bàsic és la unitat de control remot, coneguda pels nostres usuaris com el penjoll o la medalleta. Aquest penjoll, que el porten a sobre les 24 hores del dia, que es pot mullar, s'han de banyar amb ell, perquè la banyera és un lloc de risc, entre altres qüestions, poden dormir amb ell. En el cas de que tinguin qualsevol problema, qualsevol incidència, com podria ser una caiguda, doncs que no es poden moure, perquè la gent gran quan cau a terra després el problema és que no es pot aixecar, que es troben malament, necessiten un metge, que es troben malament però no tant per trucar un metge, però sí que volen informar el seu fill, que tenen una petita inundació, que veuen que hi ha alguna persona que intenta entrar al domicili, no? Doncs simplement prenent aquest botonet, automàticament, via ràdio, aquest botó connecta amb el terminal de teleassistència i hi ha una persona, no, ubicada a prop de la plaça de les Glòries que rep una senyal d'alarma, si automàticament se li obre una fitxa a l'ordinador, una pantalla, en el que diria, per exemple, que la senyora Pepita Garcia, doncs, que viu al carrer de l'estació de Sant Just d'Esvern, doncs, ha pres el botó o bé directament ha pres el terminal. En aquell moment la saludaríem tal qual, senyora Pepita, bona tarda, servei local de l'assistència, en què la podem ajudar? I aquí ens explicaria què és el que li passa. Imaginem un cas habitual que és una caiguda. Doncs aquesta senyora ha caigut al lavabo. Nosaltres li preguntem si es pot moure o no per obrir la porta per l'ajuda que li arribi. Si s'ha fet mal, que és una altra de les preguntes que li farem, si s'ha trencat, creu que s'ha trencat algun os o hi ha sang, trucaríem al 061, a emergències mèdiques. Però si no s'ha fet mal, aparentment físicament, però simplement no es pot moure, l'únic servei públic que atén aquest tipus de casos, una caiguda, som nosaltres, el servei de teleassistència. No es fa càrrec ni al 061, ni a bombers, ni policia local, sinó que som nosaltres. En aquest cas, o bé avisaríem el seu fill, en el cas que ho prefereixi, que sigui un familiar qui l'ajudi a aixecar-se, i o també enviaríem una unitat mòbil, un professional, doncs que ajudaria aquesta persona a aixecar-se. També podria donar-se el cas, per exemple, que tinguéssim la clau d'aquella persona. Tenim un servei de custòdia de claus. Unes claus que poden custodiar la policia local del seu municipi o bé que custodiem nosaltres directament el vehicle. Per tant, podríem accedir al seu domicili directament sense causar danys, de manera molt més àgil i solucionar el problema. Si no tenim claus i no hi ha un veí, un fill que ens pugui obrir la porta, doncs mobilitzaríem els bombers. Bombers obriríem i nosaltres ajudaríem a solucionar aquesta situació. Aquest seria un dels exemples. Val? Posteriorment explicaré la resta de tecnologia que tinc per aquí, que són sensors de seguretat. Nosaltres, quan expliquem el servei, diem que estructurem organitzativament el servei en dos grans departaments. El centre d'atenció, que és un call center, on hi ha doncs, unes 90 persones que treballen diferents torns, 24 hores del dia, que bàsicament atenen les trucades, l'emergència, com el cas que us he posat de la persona que havia caigut. Però, com deia l'Apache, és un servei també proactiu i preventiu. De fet, fem més trucades d'emissió de seguiment de les persones usuàries que no pas ens truquen elles a nosaltres. Per què les truquem? Doncs les truquem per saber com es troben, bàsicament. Val? Però també les truquem
per promocionar actuacions d'envelliment actiu. Tenim campanyes específiques, per exemple, ara que arriba la campanya, arriba la grip, doncs truquem a les persones en risc perquè es vagin a vacunar-se. Però també donem consells, per exemple, de seguretat, consells que hem acordat amb Mossos d'Esquadra, o consells per evitar riscos a la llar com incendis que hem pactat amb bombers de la Generalitat. Val? Des del centre d'atenció, òbviament, també es posem en contacte amb els recursos que necessiten les persones per ser ateses davant d'una emergència, que podria ser policia, 061, familiars, etc. L'altre gran departament són els serveis d'intervenció domiciliària, o sigui, gent que no treballa dins d'un call center, d'un centre d'atenció, sinó que està al carrer. I la meitat de la plantilla, en realitat, tot i que quan pensem un servei de l'assistència, pensem sempre un telefonista, treballa al carrer. I aquí tenim tres tipologies de professionals. Que em sembla... Aquí tenim un. Un seria les unitats mòbils, que en tenim 11 repartides pel territori. Són aquests professionals que atenen caigudes, també poden atendre petites situacions, com per exemple que ha tingut una petita fuita d'aigua, li poden ajudar a resoldre el problema, i també fan intervencions tècniques de tecnologia, si s'ha espatllat el terminal se l'ha de canviar, si ha perdut el penjoll i li portem un de nou, etc. L'altre departament és el departament que anomenem coordinació de zona, que són bàsicament treballadors socials. Treballadors socials el que fan és fa la visita d'alta, quan arriba una nova sol·licitud per part d'un ajuntament, i aquí recollim a través d'unes tablets més o menys uns 220 ítems, característiques de la persona, de salut, socials, familiars, etc., i també de la vivenda. Molt important recollir tota aquesta informació per després poder donar una atenció personalitzada i adient a cada cas. I el tercer departament que intervé al territori són els tècnics instal·ladors, que la figura de la unitat mòbil és figura polivalent, té intervencions socials i tecnològiques, i el departament tècnic fa només intervencions tecnològiques. Val? Passem ara a la part de dispositius que s'he portat aquí. Actualment el servei de teleassistència té 5.500 dispositius de seguretat. Són sensors que van vinculats tecnològicament al servei de teleassistència. Està previst que en els pròxims 4 anys aquesta xifra la multipliquem per 4. Llavors, el sensor més popular, perquè té un perfil que encaixa amb un major volum de persones usuàries, és un detector de fum. Aquest s'acostuma a posar, si és una cuina gran, doncs dins de la cuina, però una mica lluny del foc perquè no causi falses alarmes, i si és petita, doncs just a l'entrada de la cuina. Llavors, funciona com qualsevol altre dispositiu de foc, amb un sensor òptic que identifica el fum. Llavors, si identifica el fum, automàticament aquest aparell envia una senyal via ràdio a l'aparell de teleassistència, i el aparell de teleassistència fa que dins, allà a les places de les Glòries, a un teleoperador se li obre una pantalla dient que dins del domicili de la senyora Pepita de Sant Just d'Esvern, que dèiem abans, ha saltat una alarma de fum. No hi ha falses alarmes. Si arriba al centre de gestió és que ha detectat fum. La falsa alarma vindrà perquè potser és que la senyora Pepita s'ha deixat la paella encesa, i llavors li preguntarem, ha saltat l'alarma, li preguntarem, es troba vostè bé, s'ha deixat la paella, alguna olla, dirà sí, ens assegurem que tanca el foc, que obre les finestres, que s'airegi, comprovem que es troba bé, i si es troba bé ja tanquem la trucada. Li preguntem si vol que informem algun familiar o alguna persona del seu entorn, si és que sí truquem, i si no ja tanquem aquí. Si òbviament la senyora Pepita no ens contesta, no respon a la nostra trucada o ens diu que efectivament allà hi ha foc, ràpidament generem la trucada, doncs al 112 a bombers, desplaçaríem els bombers, i si tenim clau nosaltres obriríem abans d'arribar bombers perquè puguin accedir de manera més ràpida. Aquest és una mica el procediment. També tenim, a banda de detectors de foc, detectors de gas, val? Qualsevol tipus de gas ciutat, gas butà. El funcionament és exactament el mateix. També es posa a la cuina, òbviament cuines que tinguin gas, si té vitroceràmica no es pot instal·lar. En persones que hi hagi antecedents que han tingut algun problema la majoria de vegades, i si detecta gas, automàticament es genera l'alarma i actuarien de la mateixa manera que he explicat anteriorment. Aquí sí que és veritat que es poden generar alguna falsa alarma per les laques, sobretot de senyores usuàries. Tenim també detector de CO2. Que no és ben bé de gas. El CO2 és per males combustions, no? Per evitar el que s'anomena la mort dolça, que és perquè la llar de foc o calefaccions en mal estat tenen una mala combustió i la persona pot arribar a morir sense adonar-se'n. Doncs instal·lem aquests dispositius en aquests domicilis, en persones en risc, per evitar això.
Què més tenim? Tenim un que no he portat, que ens hem oblidat, que és el de mobilitat, que és aquest d'aquí, però aquest és molt semblant al que tenim al lavabo. Per exemple, quan s'obre automàticament la junta al lavabo, doncs en realitat és la mateixa tecnologia amb la diferència de que va vinculada al servei de teleassistència. Aquest detector de mobilitat s'acostuma a posar en llocs on la persona passa habitualment. I un lloc que passa habitualment és al lavabo. Acostumem a anar al lavabo doncs, més d'una vegada cada 12 hores i llavors té doncs, un rellotge que cada vegada que la persona passa pel lavabo es posa a zero. Si una persona no ha passat en 12 hores, salta l'alarma, algú ha passat. Algú ha passat, pot haver caigut, val? O potser es troba malament la persona i està al llit aquell dia i no s'ha llevat. No? Però el funcionament seria el mateix. Sona l'alarma al nostre centre d'atenció, senyora Pepita, hem detectat que no ha anat a l'aula les darreres 12 hores, què passa? Si passa alguna cosa, actuem. Què més tenim? Ah, què passa si la senyora Pepita té un gat, per exemple, i el gat, els gats es mouen, salten pel pis i passen pel davant del lavabo? Donaria falses alarmes. En aquests casos, posem un detector a la nevera. A la nevera o al microones. Llavors, senyora Pepita ha d'obrir la nevera per menjar. Si no l'obre cada 12 hores, més o menys, és que també pot passar alguna cosa. També mobilitzarien el recurs adient en el cas que soni l'alarma. I per últim, quan a dispositius de seguretat, tenim, a l'igual que abans us he presentat el penjoll, que aquest és el bàsic, doncs tenim un penjoll una mica més sofisticat, que és l'IBI, que és el penjoll intel·ligent, que li diem, i que, perquè és intel·ligent, perquè té incorporat un sensor de caigudes. Val? A través d'un logaritme que seré incapaç d'explicar-vos, calcula la velocitat i amb què es produeix el moviment i llavors sap perfectament si jo he caigut a terra doncs, que s'ha produït aquesta caiguda. Doncs, si identifiquem que la persona ha caigut, també ens posem en contacte amb ell, parlem a través d'aquest terminal i derivaríem el recurs que sigui necessari. Aquí també parla de solucions per necessitats especials. Val? He explicat el de caigudes, ara explicaré aquest d'aquí, que és el CareChat, que en realitat és un smartphone, com veieu, i que està pensat per persones sordes o problemes de parla. Què passa amb una persona sorda? Doncs que la teleassistència tradicional no és vàlida, perquè no ens pot sentir. El problema és que sí senten, però no poden parlar. Si no ens poden comunicar, com actuem en cas d'emergència? Per donar resposta a aquesta problemàtica, ja fa uns anys es va desenvolupar una solució conjuntament entre la Diputació de Barcelona, va ser una solució pròpia d'aquí local, i l'empresa Tunsal Televida, per crear aquest dispositiu. En realitat el dispositiu, o sigui, els comprem, els mòbils, el mòbil no té cap secret, el que s'ha desenvolupat és el programa que hi ha al darrere, i després, òbviament, els procediments que hi ha al darrere. Llavors, aquesta una persona que no pugui parlar, simplement hauria de prendre el botó, però clar, és un tàctil, i a partir d'aquí hi hauria diferents pantalles amb icones i també amb text, perquè potser la persona no sap llegir, que li indicarien si hi ha caigut, si necessita ajuda, si hi ha foc. Llavors, amb una obra de decisions, nosaltres ens connectem a través de SMS i podrien derivar i atendre aquella possible emergència. No sé si s'ha entès una mica el funcionament, més o menys. Val. Actualment tenim d'aquests, CareChat, ara amb 150, no, una mica menys, 85 persones més o menys gaudeixen d'aquesta solució. I després, el que he explicat fins ara és teleassistència domiciliària, val? O sigui, sempre és atenció dins del domicili, però també podem atendre fora del domicili, que és la tecnologia mòbil, teleassistència mòbil. Llavors, es fa també a través d'aquest aparell, que la persona pot posar a la butxaca, sempre. Per exemple, va buscar bolets i es perd o cau, no? el senyor Marcel. Doncs prendria aquest botó i a través d'un sistema de coordenades GPS i altra tecnologia complementària el podríem ubicar, podríem derivar-ho a 112 i que anés a la seva busca d'ajuda. I d'aquests en tenim 100 actualment. Són solucions una mica més limitades, que no estan universalitzades, perquè és veritat que hi ha necessitats primer més importants, com seria un dispositiu de foc i fum, doncs que té un públic més general. Passem. Això fa referència al que explicava abans, que tenim un programa que es diu Parlem D, que mensualment toca 3 o 4 temes de prevenció, com podria ser el tema de prevenir caigudes, el tema de consells per fer front al fred i a la calor extrema, consells de seguretat pactats amb Mossos d'Esquadra, amb la policia, etc. La cooperació que tenim també amb els Mossos d'Esquadra,
i amb els bombers, això seria una mica el mateix. I el tema dels reptes et tocaria a tu, no, Patxi? Vale. Pues aquí és la meva intervenció, després si hi ha alguna pregunta, doncs ja els passem al micro. Si no parlo amb aquest, és igual. Vale, no sé si se m'escolta, no se m'escolta. Hola. Bé, després de l'explicació del Raül de lo que seria tota la prestació, tot el model de prestació de tal i com funciona la teleassistència, jo tancaré, faré un tancament de tot el que hem aconseguit i el que ens queda, no? Bueno, el Raúl m'ha deixat aquí, encara que aquesta part li toca a ell, però l'explicaré jo. Vale. Això l'ha explicat, que és la teleassistència adaptada a les persones amb dificultats de parlar o dificultats que tenen problemes d'escolta o de parla. També adaptat a gent amb persones que tenen problemes de visió de colors, com podria ser daltònics, amb pictogrames per totes les persones que no saben llegir, també l'hem adaptat, com surt aquí a la fotografia, i ja està. I després la teleassistència mòbil, que ja l'ha explicat el meu company Raül i per tant no l'explicaré. Després hem posat molt èmfasi durant tota aquesta època en l'aspecte preventiu, que portem repetint molt, i hem desenvolupat una de les coses més importants que s'ha desenvolupat, és la prevenció, la detecció i l'actuació en el cas de maltractaments. Nosaltres trobàvem que l'univers de teleassistència, que eren de 72.000 persones usuàries, era un bon escenari per poder fer un protocol i veure què estava passant. Nosaltres creiem i teníem la hipòtesi certera i l'evidència de que s'estaven detectant alguna tipologia o sospita de maltractaments en el marc de servei als usuaris, però no ho teníem endreçat. I per tant, durant un treball d'aproximadament uns 3 anys, van constituir un grup de treball per poder dissenyar i elaborar un protocol de detecció d'aquesta sospita, principalment fonamentat en la formació de les més de 200 professionals que conformen el servei local de teleassistència, perquè creiem que a través de la formació la gent estaria més sensible cap a poder detectar aquesta tipologia de sospites i que les entrades que tenim nosaltres al servei eren múltiples, perquè la persona, d'una banda, confia molt en el servei de teleassistència, és un dels serveis i persones de les que més confien, fins i tot més que en les seves pròpies famílies, i per tant és un protocol que hem posat en marxa durant l'any 2016, aquest any, 2016 al gener, l'hem posat en marxa i fins avui tenim ja xifres certeres de lo que està passant i estem coordinats amb els municipis i per tant ja estem actuant amb mesures de protecció amb els casos que estem detectant. D'altra banda, hem fet en aquests últims 4 anys, ens hem actualitzat molt, perquè ja que dèiem que és un projecte smart, hem creat noves eines per a aquesta comunicació que tenim entre totes les parts. D'una banda, a través de l'empresa i nosaltres, s'ha construït una eina web de gestió municipal per tal que els municipis no puguin estar connectats permanentment amb el servei, tant de les seves dades del seu territori com del propi servei. D'altra, han creat un newsletter adreçat purament als tècnics de totes les novetats, que això ho fem des de la Diputació, tot memòries mensuals, anuals, tant per cada municipi com la que fem nosaltres a la Diputació de resultats, i molt material de comunicació que hem fet de caràcter tècnic i per la ciutadania en general. Per nosaltres el 2017 representarà un any molt, molt interessant, perquè posarem en marxa un nou model. Sempre diem, un nou model realment és una millora del model que tenim, perquè està basat en el nostre model, encara que té molts elements d'innovació. No podem presentar moltes coses, perquè encara no, ja la presentarem quan toqui, però sí que és un servei
que canvia bastant radicalment la forma de percebre el servei tal com el concebim ara, no? Que encara que nosaltres tenim una sèrie de prestacions, lo basarem principalment en un model centrat en la persona. Què vol dir això? Que passa a ser un servei en què cada persona hi compta, vull dir, s'adapta al servei de forma individualitzada per les necessitats específiques d'aquella persona al llarg de la seva vida dins del servei, i amb un alt component tecnològic que el que donarà és més eficiència, diguéssim, a tot el servei. Per tant, a través de la tecnologia aconseguirem que els usuaris estiguin atesos aquells que ho necessiten i que necessiten més protecció, amb més intensificació d'aquells seguiments, i amb més prevenció aquells que no cal que fem tanta protecció perquè no la necessiten, es senten agobiats. No cal que li preguntem cada dia com es troben ni cada 15 dies, sinó que són persones que potser el que necessiten és eines, coneixements per protegir-se davant dels seus riscos. I per tant serà molt interessant. I per tant també s'han creat figures professionals noves molt relacionades amb les noves tecnologies. D'altra banda, que ho ha comentat el Raül abans, avancem molt més en el que seria la teleassistència avançada. Actualment, tal com us deia el Raül, tenim 5.500 dispositius de seguretat al servei, que l'altre dia calculava i representàvem aproximadament que el 8% de domicilis de la demarcació que tenen teleassistència tenen un dispositiu de seguretat. A partir del 2017 ho tindran el 25%. Això és un creixement exponencial. Vull dir, perquè es multiplica el que deia el Raül, pràcticament per 4, perquè crec que estem parlant, no sé si entre el 5 i el 8%, era passant pràcticament el 26% de domicilis d'usuaris de teleassistència tindran un dispositiu de seguretat, que inclou doncs, els que us ha explicat abans el Raül, no? Des de foc, mobilitat, passivitat, caigudes, etc. Després s'iniciaran i se seguirà avançant en el que us he explicat, no? Tot el tema dels maltractaments, de la sospita, de la detecció de la sospita del maltractament i la coordinació amb els ens locals. També es començarà a treballar en un pilot per prevenir el suïcidi, que és un tema que també està molt present entre el col·lectiu de gent que nosaltres treballem. I també es farà un programa específic, que ara sí que el treballem, però no el tenim tan protocolaritzat, d'atenció a les catàstrofes. Catàstrofes que pot ser des d'una fuita, com ha passat a vegades en una zona de Catalunya o de la demarcació, o un incendi important, o una baixada de llum, el que sigui. Després hi haurà una reestructuració a nivell organitzatiu i territorial de tot el tema d'unitats mòbils. Actualment tenim 11 unitats mòbils que circulen per tota la demarcació per atendre emergències i fer seguiments, i passarem a 29. Això representa un canvi molt exponencial entre les que són, i dividirem el servei en dues tipologies de servei, que seria el de primera resposta, el de primera resposta que es centrarà en aquelles que realment són de caràcter reactiu i que intervenen en emergències, que són les que atenen directament trucada d'emergència, vaig al domicili, que principalment és per un tema d'una caiguda sense conseqüències, un suport a un servei d'emergències sanitàries, va, per exemple, al Centre d'Emergències Mèdiques de Catalunya i nosaltres anem en la unitat mòbil per acompanyar. Què podria ser fer aquest acompanyament? Que s'emporten una dona a l'hospital i la unitat mòbil va acompanyar el seu marit, per exemple, perquè si està nerviós, per fer-li una mica de companyia en aquell moment que s'emporten a la seva dona, no? Per posar un exemple. I les de segona resposta, que seran les restes, hi haurà 16, després les restes seran de segona resposta, seran aquelles que es dedicaran més a fer activitats programades. Això vol dir que seran més de caràcter de seguiments específics, persones que necessiten una atenció concreta en el temps, per exemple una persona que acaba de sortir d'una residència, que acaba de sortir d'un hospital, per tant se li fa un seguiment d'un temps en concret, un seguiment d'un dol, també podria ser un exemple, una atenció específica perquè ha caigut una nevada i s'ha d'atendre específicament a unes persones que estan en una situació d'aïllament territorial concret. I per tant, doncs, reestructurarem bastant tot el que seria el Departament d'Unitats Mòbils. I després crearem nous mecanismes
de participació, que era l'última peça del trencaclosques aquest que teníem de la participació i la interdependència, sempre havien dit que es quedava una peça que no havien comptat moltes vegades, que és el propi usuari i la família, que es passaven tot el dia dissenyant coses, però a l'usuari no li preguntàvem. I per tant, nosaltres ara hem creat nous mecanismes que es posarem en marxa a partir del 2017, iniciem 4 anys que seran molt importants en aquest creixement d'aquest servei que nosaltres li volem dir Social Smart City, en què les famílies i l'usuari tindran una part molt important. Quins són els reptes? Bé, per nosaltres principalment és la consolidació de totes les aliances i sinergies que tenim construïdes principalment amb salut, que tenim un repte molt important, que és acabar de tancar totes les aliances que tenim amb salut, amb tots els serveis de salut que existeixen a la demarcació i a Catalunya, d'emergències amb els serveis de seguretat. Després, construir i seguir avançant en tot el tema de la col·laboració pública o privada que ens permeti crear i seguir innovant en solucions innovadores que siguin pel benestar de la persona, empoderar, lògicament, i aconseguir-ho als usuaris i a les famílies en la seva participació i implicació al servei, que també m'ha agradat la paraula implicació de l'altra ponència que s'ha fet anteriorment, i en la toma en la presa de decisions, i seguir avançant i seguir detectant aquells usuaris als quals no arribem. Nosaltres en un moment donat van detectar que hi havia usuaris que no arribaven, per exemple, al col·lectiu de persones sordes. També veien que no arribaven a un col·lectiu que tenia dificultats en les extremitats superiors per pulsar un botó i, per tant, van haver d'adaptar el pulsador per solament amb un caràcter de tàctil es pogués adaptar i arribar a tots aquests col·lectius que tenen més dificultats perquè la pròpia tecnologia a vegades també té barreres i per tant nosaltres intentem trencar-les, com hem fet amb els pictogrames, perquè enteníem que hi havia gent que no sabia llegir i per tant doncs, seguirem avançant. I amb això doncs, és tot, moltes gràcies a tots per haver assistit i bueno, doncs, moltes gràcies i qualsevol cosa lo teniu tot a la web, tota la informació és pública i transparent, memòries, dades, consultes, teniu els nostres contactes, telèfons i per lo que vulgueu. Moltes gràcies a tots.